Grinyoles les dents mentre dorms? Saps què és el bruxisme? Aquest hàbit, que afecta gairebé un 70% de la població, consisteix a estrènyer o grinyolar les dents de manera involuntària, generalment mentre dormim o en moments de concentració intensa. Encara que sembla inofensiu, pot tenir un impacte significatiu a la teva salut. Quins problemes pot causar? Dolors freqüents al cap, coll, mandíbula, oïda i esquena alta. Problemes dentals com desgastos excessius, dents fracturades, sensibilitat i dolor. Disfuncions articulars, sorolls en moure la mandíbula, bloquejos i molèsties a l'articulació temporomandibular. Alteracions del somni. El bruxisme s'associa amb roncs i apnees del son, afectant la qualitat del descans. Per què succeeix? El bruxisme pot aparèixer tant en adults com en nens, generalment per estrès o tensió acumulada. És un trastorn que sobrecarrega la musculatura masticatòria, dissenyada per treballar al voltant de 4 hores al dia, però que en persones bruxistes s'activa molt més temps. Què pots fer? Si presentes algun d'aquests símptomes, és fonamental un diagnòstic primerenc. A la Clínica Dental Ventura podem ajudar-te a protegir les teves dents i millorar la teva qualitat de vida amb tractaments específics, com fèrmules de descàrrega i teràpies complementàries. No esperis que el problema avanci. Si et sents identificada o identificat, vine a visitar-nos.